Estic tornant a fer un vídeo aquí, a Sukhothai, perquè és que estic disfrutant de la tranquil·litat absoluta que hi ha aquí. Déu meu. Aquí perduts al mig de la natura, tranquils al 100%. Hòstia, jo que estic a Bangkok, quan surto, que em deixo Bangkok durant alguns dies o per disfrutar algun cap de setmana al meu rotllo, flipo molt aquestes diferències, perquè realment... Hello, how are you? Hasta els gossos no tenen estrès, mireu aquells. Ei! Sabai dir mai? Els nens ens diuen hola, tothom molt simpàtic. La gent al nord de Tailàndia és genial. Obertito, em quedaria aquí, Perdia el tren avui, No puc. Bueno, Albert i jo, i les nostres bicis. I la tormenta que està a punt I la tormenta que està a punt d'acabar sobre la nostra. Però tant ens fa, Sí, Vinga. a les càmeres. Petó. Adéu.